A veure, el sexisme a les cançons més escoltades a Espanya augmenta en l'última dècada. Perdó. Un estudi d'investigadors de la Universitat Pompeu Fabra apunta que, malgrat els avenços en igualtat, les lletres de moltes cançons segueixen perpetuant estereotips nocius. Doncs no ho hagués dit mai, tu. Veus? Quina cosa, que no? No. No ho hagués dit mai, tu, perquè la sensació no és pas aquesta. La sensació és que hi ha una formació musical i una tendència cap a fer lletres que expliquin coses, i ara m'ha sorprès molt això, Sí, total. Aquí diu que l'algoritme de les plataformes, que posiciona els temes que ofereix als usuaris en funció del seu nivell de consum, també col·loca aquest tipus de cançons més amunt de les llistes. Llavors jo faig una pregunta... Sí, ara la culpa és de les màquines, Jo faig una pregunta reflexiva que us faig a vosaltres. Vosaltres què penseu que és primer? El fast food o les ganes de menjar? I en aquest cas, què és primer? La merda o les mosques afamades? És que la merda és addictiva o és que les mosques no volen una dieta equilibrada? Aquesta és una pregunta que jo m'he fet sempre. Perquè, clar, tu també et pots preguntar, la gent ha de dir el que vol o tu has d'educar la gent amb el teu producte? Saps? M'ho he preguntat sempre i no he trobat mai cap resposta. De totes maneres, si Bad Bunny ens ha d'educar amb les seves lletres, jo prefereixo... Jo me pido muerte, saps? Totalment.